fa un salt important en quant a activitats, en quant a programació i en quant a espais. Potser el titular que podríem dir és que la Fira de Sant Lluc no està en crisi. La Fira de Sant Lluc aquest any reforça molt les activitats, ho veureu, els espais, els expositors, i per tant fem un esforç no només l'Ajuntament, sinó totes les persones i entitats i empreses que avui doncs, ens acompanyen per consolidar Sant Lluc com la segona fira o el segon esdeveniment cultural i social de l'any a Olot, després de les festes d'altura, i per tant, doncs, com deia, aquest podria ser el titular de que el Sant Lluc doncs, es consolida, i no només es consolida, sinó que creix. Convidar tots els garrotxins i tots els olotins que participin en aquesta gran festa que és la Fira de Sant Lluc. Aquest era un dels nostres objectius, de que Sant Lluc fos la segona festa major de la ciutat, i per tant convidar-los a que amb l'ambient nocturn de les festes d'altura doncs ara tindrem un ambient diurn de moltíssimes activitats comercials. Fer fira és fer negoci també, i també tenim clar que hi ha activitats dirigides doncs això, que la fira doncs serveixi també per fer negoci, però després que hi haurà moltes activitats culturals, que hi haurà moltes activitats lúdiques, moltes activitats on podran participar des dels nens als pares, i per tant convidar la gent a que vingui a Olot durant el cap de setmana del 18, 19 i 20 a gaudir d'això, d'una gran Fira de Sant Lluc que sempre havia estat un gran esdeveniment ciutadà, i també dirigir aquest a través dels mitjans que sigui doncs, a la gent de fora de la comarca que també vingui, perquè coneixerà la realitat d'una comarca i d'una ciutat que penso que de la que ens en sentim tots molt orgullosos.